m'hagin invitat a aquest acte solidari i a sols volia dir que a mi em sembla que aquest mercat solidari arreplega i reflecteix els nous valors de la ciutadania, està reclamant per a tots els àmbits polítics, culturals, socials i sobretot econòmics en la nostra societat. Vol dir que el 15M ens ha ensenyat que els canvis es fan realitat en el carrer, en les places, i que les institucions públiques en general i els polítics en particular hem de replegar i consolidar. Els canvis que s'han reflectit en les urnes obliguen a tots, ciutadans i institucions, a dignificar tots els àmbits de la vida pública i privada. I per descomptat, traslladar tots els valors de solidaritat, de suport mutu, d'igualtat, més enllà de les nostres fronteres com és aquest acte. En aquest sentit, es fa més evident que mai la necessitat d'aquest i d'altres actes en els quals la vida prevalga sobre els interessos privats i els partidistes. Finalment, volguera tenir un especial record a aquella doble afectada que és víctima per una banda de la catàstrofe natural i per altra víctima de la catàstrofe cultural, política i social, com és la dona. I així us voldria convidar a que continuem amb l'obstinació de que un altre món és possible. Gràcies a totes i a tots.